Passa, Araceli, passa. Passa per al nostre gran estudi. I el veus? Aquí tenim el superplató nostre. Però si és de cartó. Sí, ja ho sé, però això està inspirat en Michel Gondry. Ah, no, no l'he vist. Jo tampoc l'he vist, però està inspirat en Michel Gondry. Eh? No diràs que no queda... Eh? Queda molt... Eh? Ai que sí? Hola, Lots, mira, vos presents... En Araceli, la nova presentadora. Bé, tu ja coneixes qualcú. En Frutos, en Jaume, que ja el coneixies. Lots, començam a gravar en 10 minuts. Teniu ja preparada l'esqueleta del programa? L'esqueleta? Què és això? Jaume, l'esqueleta del programa. No la teniu preparada? Ai, Lots, poseu-vos-hi. Bueno, ¿y el tema de peluquería y maquillaje? Ah, sí, a veure, tens raó. Sí, jo aniré a cercar la maquilladora, està preparat, tranquil·la. Mentrestant, tu pots passar al camerino, jo t'ho duré allà, per allà, per aquella porta. Mira, vine per aquí. Passa, Araceli, passa, passa. Aquest és el teu camerino. Com veus, és espaiós, està molt dins la línia nostra de Barri TV. Bé, mentre jo vaig a cercar la maquilladora, te pots fer un cafetet si vols. I repassa les línies de guion. Jo ara vaig a cercar-la i venc. Jo el que passa a mi, això no m'havia passat mai. Encara no hem començat a gravar i ja estava donant xorradetes. Ara me demana una maquilladora. Ja em dirà que me'n trec una maquilladora, jo. Jo, els meus temps hippies, d'Eivissa, vaig fer un curs de peluqueria i la puc pentinar. Frutós, tu estàs del que has dit? Estàs del que has dit? Tu pentinar-la? Abans de pentinar-la, te posa tu de presentador. Mira el que te dic. No sap què dius, pentinar-la. Barri TV, la televisión social y participativa. Te he dejado como una reina.